Jacinto Moragues Mauri va néixer en ple cor de Calp, a la plaça de la Vila en 1939. Dels 4 als 13 anys va assistir a l'escola local amb el mestre Vicente Llopis, que va formar a generacions de calpins. Transcorregut aquest temps, es va traslladar a Alacant, on va romandre 4 anys fins a finalitzar el preuniversitari. Encara que al principi va pensar d'estudiar farmàcia, finalment es va decidir per cursar Ciències Químiques a la Universitat de Múrcia. Es va llicenciar en 1961 i va aconseguir el doctorat en Química Orgànica en 1973. Va compaginar els estudis universitaris amb les milícies d'estiu durant 4 anys. Això el va portar a la Marina, a San Fernando i a Cartagena i es va llicenciar com a alferes de navili. Finalitzada la carrera va decidir traslladar-se a Barcelona a la recerca d'un treball en la indústria química mentre finalitzava la tesi i el doctorat. Prompte comença a treballar, ja que el gener de 1962 va iniciar la seva activitat laboral en el Departament de Control i Investigació de Monsanto Ibérica, dedicant-se principalment a síntesi orgànica. Al desembre de 1964 s'incorpora al Departament d'Investigació de l'empresa farmacèutica Almirall, dedicant-se a la síntesi de nous medicaments. En 1965 es casa a Calp amb Trini Pastor, amb la qual avui comparteix 4 fills i 6 nets. Va ampliar estudis en els camps de síntesi orgànica, patents i investigació farmacèutica, havent realitzat un total de 16 cursos de postgraduat. En 1989 es va diplomar en patents espanyoles i europees. Al gener de 1973 és nomenat cap del Departament de Síntesi. A l'agost de 1974 passa a ser subdirector d'investigació i posteriorment director químic, incloent els departaments de síntesi, anàlisi, control de qualitat, galènica i patents. Es va jubilar a la fi de 1998 després de 34 anys en Almirall, una de les principals indústries farmacèutiques del país. És inventor o coinventor de 107 patents espanyoles, 14 patents als Estats Units, 18 patents britàniques i 7 patents europees, les quals han donat lloc a la comercialització de diversos fàrmacs, alguns molt coneguts. Jacinto Moragues ha publicat 13 treballs i 23 comunicacions en congressos. És membre fundador de la Societat Espanyola de Química Terapèutica i diplomat en patents. Al marge de la seva activitat professional, ha cursat estudis d'Història i Història de l'Art en la Universitat de Barcelona durant 4 anys i és diplomat en Egiptologia i Escriptura Jeroglífica i és membre de la Societat Catalana d'Egiptologia. Com a aficions cal destacar la història, la fotografia i la jardineria. El seu esperit inquiet i les seues ganes per aprendre l'han portat a formar-se en fotografia i Photoshop i dedica moltes hores a la cura del seu jardí i les seues roses, de les quals se sent molt orgullós. Malgrat la distància, mai ha deixat de visitar Calp. Sempre ha tornat almenys 3 vegades a l'any i des de la seva jubilació passa ací els estius i la Setmana Santa. Va celebrar a Calp les seues noces de plata i també les d'or. La seva relació amb la nostra vila, que el va veure néixer, s'ha mantingut en el temps i ha volgut transmetre aquest afecte per la seva terra als seus fills i nets. Avui Calp li atorga el Premi Jaume Pastor i Fluixà.